Com veieu, hem estat jugant una mica amb el color per tal de fer-lo una mica més realista i aconseguir que encaixi millor amb el color d'aquestes flors. D'altra banda, també hem afegit un senzill fons a l'escenari. Abans de res, estaria bé afegir un nivell més de profunditat a les branques d'aquest arbre, perquè són una mica gruixudes com perquè hi neixi una flor. Recordeu que a cada bifurcació guanyem el doble de nombre de clons que en la bifurcació anterior. Si fins a aquesta en teníem 126, ara en tindrem 2, més 4, més 8, més 16, més 32, més 64, més 128, que sumen un total de 254 clons. Aquest arbre és més realista, però haurem de jugar una mica amb la llargada de les branques per tal que hi càpiguen bé dins de l'escenari. Provem de modificar aquest nombre a l'atzar. Entre, per exemple, 25 i 45, potser. Perfecte. A més, queda més frondós. Bé, recordem que cada una d'aquestes flors és, de fet, un objecte amb totes les seves propietats. Aquests objectes són, com sabem, clones d'aquest objecte original. Doncs bé, la idea d'aquesta millora és simular que aquestes flors es panseixen i cauen a terra. I aquesta caiguda serà, de fet, molt similar a la del projecte de la nevada. Abans de res, però, posem nom a aquest objecte. Li direm flor. Per no complicar massa aquest codi d'aquí, crearem un nou bloc amb el nom cau, que modelarà el comportament complet de la caiguda. Botó dret, crea un bloc, li posem per nom cau i el deixarem a la categoria d'altres. D'acord. Cau canviarà la coordenada i de les flors en una unitat negativa fins que la seva posició sigui menor a un nombre determinat, que podria ser just per sota del tronc. Podem trobar aquesta posició de moltes maneres. En aquesta ocasió ho farem anant a sensors, activant el monitor del ratolí i movent el ratolí fins allà on volem. Seria aproximadament menys 160. Ja podem desactivar el monitor. Així doncs, control, repeteix fins, operadors, menor que, moviment, posició i, menys 160. Fins que la posició i no sigui menor que 160, anirem decrementant-la en una unitat. Suma, menys 1, a i. Aplico els canvis i vaig a buscar el nou bloc cau a variables. I l'afegeixo després d'aquest mostre, quan aparegui la flor. Provem-ho. Està bé, però té diversos problemes. Per començar, encara no havíem tingut temps de veure l'arbre florit, que les fulles ja començaven a caure. A més, cauen totes alhora i això queda poc natural. Podem solucionar tots dos problemes alhora si afegim una espera aleatòria aquí, abans de caure. Control, espera, operadors, nombre a l'atzar, i posem-hi entre 1,5 i 5 segons. Millor. Un altre detall que ja vam solucionar a la unitat de la nevada és que aquestes flors cauen a plom, en comptes d'oscil·lar una mica horitzontalment. Afegim-hi un petit moviment horitzontal. Moviment, suma, operadors, nombre a l'atzar, entre, per exemple, menys 1,5 i 1,5 a x. Aplica. Força millor. Dos petits detallets més. El primer és que totes les flors acaben alineades, lluny del que passaria a la natura. Potser podem aleatoritzar una mica aquest valor d'aquí. Provem amb un nombre a l'atzar entre menys 140 i menys 240, per exemple. Nombre a l'atzar entre menys 140 i menys 240. Aplico.
Molt bé, la caiguda ja la tenim del tot definida. Podem tancar l'editor de blocs. L'últim detall és el color d'aquestes flors, que és molt viu perquè sigui creïble que s'han pansit. Podríem, senzillament, aplicar un efecte gràfic per canviar-ne la saturació i un altre per canviar-ne la brillantor. Anem a Aparença, fixa l'efecte, saturació, a, per exemple, menys 50. I fixa l'efecte, brillantor, provem amb menys 20. I ara ja queda més creïble. Aquest projecte accepta moltíssimes millores. Es pot jugar amb la mida de les flors, fer-la una mica aleatòria. Es pot simular que les flors neixen fixant la seva mida a 0 i fent-la augmentar gradualment. Es pot fer que les flors vagin girant al caure. Es podria variar el color de cada flor fent servir un efecte gràfic, etc, etc. Utilitzeu la imaginació i construïu l'obra que més us agradi.